Montmeló aplicarà sancions que aniran des dels 750 euros als 3.000 per a aquelles persones que cometen infraccions en la gestió de residus. Així ho marca la nova ordenança municipal que han aprovat al ple per regular les normes bàsiques i les obligacions. Bona nit. A més d'establir les normes d'ús dels contenidors, també han fixat un règim sancionador en cas de cometre infraccions, així com establir la tipologia, un reglament que inclou aportacions de tots els grups municipals. Només tindrà ple sentit si hi ha determinació per part del seu govern. I em sembla que s'han fet poques campanyes de sensibilització i educació. L'Ajuntament ha de garantir que aquests contenidors funcionin correctament i no sempre és així, i no sempre és per incivisme. Forçar moltes obertures també espatlla aquests contenidors. L'Ajuntament de Montmeló vol reformar el pavelló municipal, construït a principis dels anys 80. Per fer-ho realitat, hi destinarà els més de 400.000 euros d'una subvenció de la Generalitat corresponent al nou Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. El projecte preveu fer una segona planta en el pavelló. D'aquesta manera, l'equipament guanyarà espai per oferir nous serveis i millorar la qualitat. La transformació del pavelló podria ser una realitat entre finals de 2027 i principis de 2028. També pel pas del carrer Doctor Ferran per sobre de la Llosa ens obligarà a modificar on està actualment ubicat l'accés, s'haurà d'accedir per un altre lloc. I la idea és ampliar-lo, ampliant aquest edifici en segona planta i per tant tenim dues plantes. Més de 200 persones han mostrat que l'edat no és cap impediment per mantenir-se actiu. La gent gran de Montornès ha fet la cloenda dels cursos d'activitat física i de ball amb una exhibició a la plaça Pau Picasso, on han posat de manifest la importància de l'activitat entre la gent gran. En que a veces nos duele aquí o allí, no paramos, tenemos que ir. Para nosotros es lo mejor. Surts i parles amb la gent, si no comences a tancar i no pot ser. És per Montornès un goig i un orgull de tenir una gent tan activa, una gent gran tan activa. I en esports, Albert, avui parlarem d'esport escolar. Exacte, parlarem de la cloenda dels Jocs Esportius Escolars de Mollet i també de l'Escola Esportiva de Montmeló, un aniversari en el qual arriben ja els 35 anys i ho fan amb un munt d'activitats. Durant tot aquest temps, el seu objectiu ha estat fomentar la pràctica esportiva entre els més joves, inculcar els valors de l'esport. S'han deixat moltes activitats, hi ha moltes activitats i tot això, i és molt bonic, m'agrada molt. Poden fer coses en parelles i junts en equip, treballen en equip. Nosaltres treballem a l'escola esportiva dels 3 fins als 12 anys, a l'etapa de la primària, i estan enfocats les activitats per això. Hola, què tal? Se'ns presenta un dijous de calor al Baix Vallès i gairebé d'estiu. I és que al matí ja no serà ni gota de fred. Temperatura que anirà pujant respecte als últims matins. I Déu-n'hi-do durant la tarda. Estarem fregant els 30 graus a moltes viles del Baix Vallès. El ple de Montmeló ha aprovat l'ordenança municipal per la gestió de residus. Es tracta d'un reglament que defineix les normes bàsiques, les obligacions dels particulars i activitats comercials, així com el règim sancionador en cas de cometre infraccions. Fins a 750 euros per a infraccions lleus com remenar o endur-se residus dipositats en bosses i contenidors, fins a 1.500 euros per a infraccions greus com no separar les diferents fraccions de residus en origen i lliurar-los separadament o dipositar voluminosos a la via pública sense demanar-ne el servei, i sancions de fins a 3.000 euros per a les infraccions molt greus com abandonar residus tòxics a la via pública o reincidir cometent dues infraccions greus. Aquests són alguns exemples del règim sancionador que preveu la nova ordenança municipal per a la gestió de residus, un reglament que inclou les aportacions de tots els grups i que s'ha aprovat per unanimitat, però amb l'oposició demanant mà dura i fer-ne un fort seguiment. Aquesta nova ordenança de residus només tindrà ple sentit si hi ha determinació per part del seu govern i si s'aboquen els recursos necessaris per aplicar-la i fer-ne seguiment. Crec que són ja 3 anys des de la implantació dels contenidors i
I em sembla que s'han fet poques campanyes de sensibilització i educació. Si demanem a la ciutadania que es comporti exemplarment i sigui cívica i faci ús correcte dels residus i recicli amb els contenidors actualment tancats, l'Ajuntament ha de garantir que aquests contenidors funcionin correctament i no sempre és així, i no sempre és per incivisme. També és veritat que el contenidor, a vegades, el mal ús que es fa a vegades del contenidor i forçar moltes obertures, doncs també espatlla aquests contenidors. L'ordenança també preveu la possibilitat de compensar l'import de les sancions econòmiques amb la realització d'hores en benefici del municipi. Seran els casos de sancions lleus o greus i el nombre d'hores a compensar serà proporcional a l'import de la sanció. En la sessió plenària d'aquest mes de maig també s'ha aprovat l'adhesió de Montmeló a la xarxa de Viles Florides, una proposta presentada per Junts per Montmeló que ha comptat amb els vots favorables i la unanimitat de tots els grups municipals. Amb aquesta adhesió, uns experts faran una radiografia de diferents elements del verd urbà i després es destaca aquells punts que són millorables i aquelles parts que són bones. En funció de la valoració es dona una puntuació que es tradueix en segells de qualitat. Pensem que la inclusió de Montmeló a la xarxa de Viles Florides, entitat independent que avalua i impulsa més de 150 ajuntaments del nostre país a millorar el seu verd urbà i espai públic, pot ser una bona mare de mesura de l'estat actual del nostre verd urbà i espai públic i una bona guia per plantejar les millores que necessita el nostre poble en el present i de cara al futur en aquest sentit. I no marxem de Montmeló perquè l'Ajuntament vol fer una reforma important del pavelló municipal d'esports. Guada Izquierdo, bon vespre. En què consistirà? Bon vespre, Alba. Doncs es tracta d'una transformació bastant important que ve motivada per dues raons. La primera, perquè l'equipament té ja uns 40 anys de vida i d'altra banda perquè amb les obres d'urbanització de la segona fase de la llosa l'equipament quedarà a un nivell molt baix. Per això es voldrà fer una segona planta que li permetrà donar alçada i alhora oferir uns millors espais i serveis. Per fer-ho realitat, l'Ajuntament destinarà els 425.000 euros que rebrà d'una subvenció de la Generalitat procedents del nou Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. El pavelló de Montmeló, construït a principis dels anys 80, s'està quedant petit per cobrir totes les necessitats. Per això la intenció de l'equip de govern és ampliar-lo amb una segona planta sobre els costats tant del carrer Doctor Ferran com del pàrquing. Amb això es vol acabar amb les carències d'equipaments esportius al municipi. Si mires el pavelló des de dalt, hi ha l'espai dels vestidors i de recepció, que fa com una mena de L, doncs es tractaria d'incrementar una planta en aquell sector. Això també pel pas del carrer Doctor Ferran per sobre de la llosa ens obligarà a modificar on està actualment ubicat l'accés, s'haurà d'accedir per un altre lloc, i la idea és ampliar-lo, ampliant aquest edifici en segona planta i per tant tenim dues plantes de sales d'activitats. Per finançar aquest projecte, l'equip de govern vol utilitzar els 425.000 euros que la Generalitat li atorga dins el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya 2025-2029. Si la Generalitat concedeix la subvenció, caldrà redactar el projecte que podria acabar sent una realitat entre finals del 2027 i principis del 2028. A més de la reforma del pavelló, en la seva entrevista a Vallès Visió, Pere Rodríguez també ha repassat altres temes d'actualitat montmelonina, com la futura ampliació de places públiques a la residència i centre de dia, el projecte d'autoconsum compartit municipal o la constitució oficial de l'Associació Parc Territorial del Circuit. S'acaba d'aprovar fa una setmana i escaig un suplement de crèdit que permetrà, entenem, o així ens ho va traslladar el departament, que permetrà ampliar el nombre de places públiques i el dia 30 d'aquest mes de maig tenim reunió amb el Departament d'Acció Social justament per parlar de en quin moment podem signar el conveni amb l'ICAS. Després es compliran condicions o no, però un requisit ineludible és estar inscrit en el registre de demandants d'habitatge de protecció oficial. Hi ha instal·lacions fotovoltaiques com la del circuit, per exemple, o altres que estem analitzant fins a quin punt podrien compartir energia amb la ciutadania de Montmeló. Hi ha reptes importants, el transport públic i com arribar al circuit és un d'ells, les mesures correctores que puguin tenir aquests impactes és molt important, fins i tot la repercussió en l'ocupació, en l'economia i en el turisme de la comarca.
Les activitats adreçades a la gent gran de Montornès cada cop tenen més èxit i alguns dels tallers fins i tot han hagut de doblar els grups. Aquest és el cas sobretot de les classes de gimnàstica i de dansa. A la plaça Pau Picasso s'ha fet una demostració dels balls per visibilitzar aquest col·lectiu. Més de 200 montornesencs han mostrat la seva destresa i vitalitat a la plaça Pau Picasso. Tots ells han estat els protagonistes de l'exhibició anual de cloenda dels tallers de la gent gran. Lluint una samarreta per a cada disciplina, els alumnes han ensenyat el que han fet al llarg del curs a les classes de gimnàstica, balls en línia, sardanes i flamenc. Aparte de que nos movemos, porque tenemos nuestras cositas, que si el de los niños, que los nietos, que la comida y tal, esto nos hace muy feliz y en que a veces nos duele aquí o allí, no paramos, tenemos que ir. Para nosotros es lo mejor. A mí me gusta mucho el ambiente que hay, lo pasamos súper bien, sobre todo en gimnasia, como somos muchas, lo pasamos bien. Aparte de que nos movemos mucho, hacemos mucho ejercicio, que eso va estupendamente, es el ambiente que tenemos. Un dels tallers que té més demanda és la gimnàstica. Des de fa 20 anys, la mateixa professora ofereix aquestes sessions on els participants mouen tot el cos. Jo els ensenyo a moure el cos, però elles m'ensenyen la vida. Llavors, bueno, és mutu, no?, l'ensenyament, i crec que ens ho passem molt bé, que tenen 2 dies a la setmana que venen, tinc 4 grups, i la veritat que estem tots molt contents i molt animats. És per Montornès un goig i un orgull de tenir una gent tan activa, una gent gran tan activa. A més, a la gimnàstica pot participar tothom, independentment de les seves condicions físiques. És el mateix que les grans provelles sentades, però els detalls dels peus i les mans igual. Surts i parles amb la gent, si no et comences a tancar i no pot ser. A banda d'aquests tallers, l'Ajuntament de Montornès ofereix altres cursos adreçats a la gent gran, com informàtica o memòria. En total, representen més de 700 places. Ara començarem amb les preinscripcions, perquè sempre normalment rebem més oferta que la demanda que hi ha, i després en algunes hem de fer sorteig per veure qui entra i qui no, i normalment tenim totes les places exhaurides. La gimnàstica, com que ho fem al CEM de les Vernedes, és un espai molt més ampli i això ens permet acollir sempre a més gent. El festival ha acabat amb aquesta sevillana ballada amb moltes ganes, però sobretot amb molt art. L'espai de debat educatiu de Montornès està arribant al final d'aquest curs, que s'ha centrat a parlar dels conflictes. Un cop al mes s'han trobat per tractar aquest tema i ho han volgut reforçar amb una xerrada oberta a tothom. Per això, l'educador per la Pau, Paco Cascón, ha fet una sessió oberta a Can Saurina. En aquesta xerrada, que té per títol Educar en i per al conflicte, s'ha volgut deixar clar que els conflictes no són negatius. El que és negatiu és la violència. S'ha posat èmfasi en la importància de crear llaços i del reforç positiu. Un altre dels missatges que s'ha donat és que per resoldre un conflicte cal separar la persona del problema i centrar-nos en el problema i no en la persona per tal d'arribar a una solució. En definitiva, s'han donat eines per saber com entendre els conflictes i saber des d'on cal mirar-los. Es mucho más fácil que ante un conflicto la primera herramienta sea la palabra. Cuando uno no sabe expresar lo que siente, piensa, quiere con palabras, el primer recurso inmediatamente son los puños, es la violencia, ¿no? Entonces hemos trabajado ese ser proactivo. Y luego también un poco el tema, una segunda herramienta, hay muchas más, pero un poco también la herramienta de la negociación. Com entendre els conflictes des d'on mirar-los, no? I després ha entrat bastant amb aquesta eina que ell li diu prevenció, que ens dona com moltes pautes com de passos a seguir o elements a tenir en compte a l'hora d'entendre i acostar-nos als conflictes. El Casal Cultural de Mollet continua amb el cicle de tertúlies artístiques que tenen l'objectiu de donar a conèixer la feina d'artistes locals. Aquest cop, però, han fet una proposta diferent i han convidat a la professora d'Història de l'Art, Ana Maria González. L'objectiu d'aquesta tertúlia ha estat conèixer l'art del segle XX i XXI i veure la seva evolució. Per tant, aquest cop s'han parlat d'artistes molt coneguts i han fet un recorregut per la història, destacant la influència que té el moment polític sobre l'art. Una trobada amb la que González ha volgut obrir la mirada cap a l'art actual i ha convidat a tothom a donar-li una oportunitat a l'art contemporani.
Sempre i vinculat a l'art s'ha de tenir en compte el context polític, social, econòmic. El segle XX és un segle de molts canvis per Roma, mireu el segle XXI que estem vivint i és lògic que l'art també evolucioni i les manifestacions artístiques evolucionen, sigui del tipus que siguin. Un repàs des del Dada, el cubisme, l'impressionisme, tot una mica per sobre. Evidentment, ella està acostumada a fer unes classes magistrals i intentarem parlar una mica de tot, però passant de llarg, una mica per comprendre. La Hermandad Nuestra Senyora del Carmen de Montornès ha tornat a recordar les seves arrels amb una nova romeria, una celebració de trobada i de cultura andalusa que ha posat el punt final amb una missa rociera i un dinar de germanor per tots els socis. L'ermita de la Masia Masferrer s'ha quedat petita perquè tothom qui volgués pogués escoltar la missa rociera dins de la romeria de l'Hermandad Nuestra Senyora del Carmen de Montornès. Una festivitat que han celebrat durant més dies i a la que posen punt final amb la missa. Un acte molt important per l'entitat montornesenca i els seus socis. Es muy importante porque hay mucha gente, ayer las actuaciones estuvo lleno, por la noche el rosario y esto es muy importante, engrandece a la hermandad pues que haya afluencia de público. En la romería, evidentemente, a la Virgen del Carmen, pues estamos muy orgullosos de toda la gente que ha venido. Un ambiente muy bonito, ¿sabe? Hay muchas generaciones aquí, hay gente de todos los sitios también, no solo andaluces, hay andaluces, catalanes. Un dia de celebració i trobada que tots els membres de l'entitat esperen amb ganes. Muy chulo porque sacan a la Virgen, bailamos y todo. A mí me encanta, siempre estoy esperando este día. La cirereta del pastís ha estat un dinar popular i gratuït per tots els socis de l'entitat. Al pati de la Masia Masferrer tothom ha pogut gaudir del típic potaje andalús. I ara fem un apunt d'aquesta casa perquè avui és dimecres i per tant és el torn d'un nou programa del Fem-la petar, el podcast de Vallès Visió. El nostre company Adrià Rosell ja ho té tot preparat. Bon vespre, Adrià, qui t'acompanyarà avui a plató? Bon vespre, Alba. Doncs torna a ser dia de Fem-la petar, com dius, i avui tenim aquí a la taula a la Rosa Sobirà, secretària de la coral de la Grupa de Montmeló, que aquest any fan 40 anys i que res, d'aquí un mes hi ha la festa major. Alguna cosa especial, Rosa? Sí, home, per la festa major tenim el concert de festa major, el divendres de festa major, a la tarda cantem, i serà un concert superxulo, i no pot faltar ningú, tothom que li agradi la música, cap allà, escoltant-se. Ara ens en expliques moltes més coses de com són aquests 40 anys, 40è aniversari ja de la coral. Tot això serà a partir de 8:45, ara, després del Vallès Visió Notícies. Fins ara, no us ho perdeu. Obrim ara plana esportiva i, Albert, avui ens centrarem en l'esport escolar. Exacte, i començarem parlant de l'Escola Esportiva de Montmeló, que ha celebrat els seus 35 anys d'història. Una iniciativa adreçada a infants d'entre 3 i 12 anys que té com a gran repte fomentar la pràctica esportiva entre els més joves. El xutòmetre i la cistellada han estat dues de les activitats esportives que s'han instal·lat a la plaça de la Quintana de Montmeló. Els més petits han pogut posar a prova la seva punteria, el seu equilibri i fins i tot també el seu sentit de l'orientació. Tot un conjunt de propostes que els infants han gaudit de valent, alhora que, sense adonar-se'n, han treballat alguns dels valors de l'esport. Junts o perduts. Per què és el que més t'agrada, aquest? Perquè hem anat junts i ha sigut molt divertit. Aquí poden fer bàsquet, poden fer coses en parelles i junts en equip, treballar en equip. M'ha agradat més aquella, la del bàsquet, perquè s'han deixat moltes activitats, hi ha moltes activitats i tot això, i és molt bonic, m'agrada molt. Un dels objectius de la festa dels 35 anys de l'Escola Esportiva de Montmeló ha estat fomentar la pràctica esportiva al municipi, una celebració que s'ha complementat amb altres activitats com un joc de memòria, un fotocall o uns inflables. Són diferents proves, són un total de 6 proves i a part hem convidat a unes entitats, unes empreses que ens posen inflables i unes fotografies i els infants han de fer les diferents proves per després endur-se un regal. Un detallet, exacte, és un necessaire amb el nou logo de l'Escola Esportiva.
Un per un, tots els infants han passat a buscar el seu necessaire commemoratiu del 35è aniversari de l'escola esportiva. Una bona mostra que l'entitat, tot i haver passat més de 3 dècades, continua sent una de les grans promotores de l'esport a Montmeló. A Mollet s'ha fet la cloenda dels Jocs Esportius Escolars d'aquest curs. Centrats en el futbol sala, el complex esportiu de Can Arimon ha acollit aquest tancament de curs d'una iniciativa que va més enllà de Mollet. El futbol sala ha centrat l'activitat esportiva escolar a Mollet. 32 equips de 18 escoles diferents han pres part en aquesta iniciativa. La meitat dels centres són de Mollet, l'altra són de diferents punts de la comarca. I és que els Jocs Esportius Escolars de la ciutat s'han convertit en tot un referent al Vallès Oriental. A més de fomentar l'esport, també s'incideix en aspectes pedagògics. Els principis de l'esport, que és treball, compromís, totes aquestes històries. Però jo també em quedaria una cosa, que és quan veiem aquí els nens, és veure la seva sonrisa, veure com se l'han passat bé, que crec que al final moltes vegades se nos oblida que el que tenen que fer és una activitat que s'ho passin bé, i és que se l'han passat molt bé, veure el respecte amb els seus entrenadors, i jo crec que això ja omple tot aquest treball que s'ha fet, per mi. Amb l'entrega d'obsequis, medalles i trofeus s'ha donat per tancat el curs d'enguany, uns participants que tenen molt clar què els ha agradat més. Fútbol, marcar goles, jugar partidos, hemos ganado y muchas cosas. Amb aquest acte de cloenda es posa punt final a un curs on els més joves han pogut gaudir fent esport i jugant a la disciplina que més els agrada. Hola, què tal? Aquest dimecres el podem catalogar ja d'estiu, perquè la temperatura ha pujat més que la d'ahir. Aquesta tarda s'ha plantat en els 33, 34, 35 graus a l'ombra, per tant, temperatura oficial, a les comarques de la terra ferma, també cap a la Vall de l'Ebre. Arran de mar, com el mar encara està una mica més fresquet, s'ha quedat contagiada la temperatura i hem passat poc dels 25 graus. Però aquesta situació d'arribada de l'estiu que serà encara més palesa en vista demà i també el divendres i el dissabte. De fet, el divendres esperem que sigui el dia de pic de calor i gairebé serà una onada de calor com a mínim per a aquestes dates, perquè farà molta més calor de la que toca per finals del mes de maig. I una jornada, per altra banda, la d'avui, que ha estat encapçalada per aquest cel o bé destapat o per aquest vel de núvols prims que podia copsar des de Cardedeu al Miguel Ángel, des de la banda del Vallès Oriental, aquest cel emblanquinat a primeres hores del matí i, de fet, aquesta tarda també amb alguns núvols prims que s'han anat passejant pel cel. En vista al dijous al matí, aquests núvols com molt esfilagarçats, com una mena de llençolet, els tornarem a tenir a moltes comarques, però són núvols com els que hem vist a la fotografia, que no fan ni ombra, simplement decoren el cel. Sí que hi haurà algun núvol més gruixut, més atapeït, amb alguna boira i tot, a les comarques de la costa que va des del Garraf, aproximadament, i al Baix Llobregat, cap al Delta de l'Ebre. Aquí, a la Costa Daurada, matí una mica menys ensopit el del dijous. A la resta del país, com dèiem, cel més destapat, i la temperatura, que ja puja a la mínima, en molts casos es mourà al voltant dels 15-16 graus, i fins i tot a la costa seran 18, 20, 21 graus els que tindrem, el que es coneix com a nit tropical. Pel que fa a la tarda del dijous, doncs un ambient calorós, més que avui i tot. Puja la temperatura a gran part del país i arran de mar doncs, aquests 25, 27, 28 graus i en canvi ja del prelitoral cap a l'interior 30, 32, 35, que tindrem per exemple a la terra ferma una altra vegada, també a la Ribera d'Ebre o en alguns racons del Baix Ebre. A tocar del mar una altra vegada a la Costa Daurada, sobretot alguna boira, i demà a la tarda no tindrem tempestes. Bàsicament el que haurem de fer és buscar l'ombra i la hidratació. I aquesta calor, evident, que continuarà també el divendres i el dissabte. S'acaba el mes de maig com si fos el mes de juliol. Arran de mar no es dispararà tant la temperatura, tindrem alguna boira el divendres i a la tarda alguna tempesta a Ponent. També el dissabte a la tarda, tempestes al Pirineu. Que vagi bé. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. Montmeló aplicarà sancions que van des dels 750 euros fins als 3.000 per a aquelles persones que cometin infraccions en la gestió de residus. Així ho marca la nova ordenança municipal que han aprovat al ple per regular les normes bàsiques i les obligacions.
només tindrà ple sentit si hi ha determinació per part del seu govern. I em sembla que s'han fet poques campanyes de sensibilització i educació. L'Ajuntament ha de garantir que aquests contenidors funcionin correctament i no sempre és així, i no sempre és per incivisme. Forçar moltes obertures també espatlla aquests contenidors. L'Ajuntament de Montmeló vol reformar el pavelló municipal construït a principis dels anys 80. Per fer-ho realitat hi destinarà els més de 400.000 euros d'una subvenció de la Generalitat corresponent al nou Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. També pel pas del carrer Doctor Ferran per sobre de la Llosa ens obligarà a modificar on està actualment ubicat l'accés, s'haurà d'accedir per un altre lloc, i la idea és ampliar-lo, ampliant aquest edifici en segona planta, i per tant tenim 2 plantes. Més de 200 persones han mostrat que l'edat no és cap impediment per mantenir-se actiu. La gent gran de Montornès ha fet la cloenda dels cursos d'activitat física i de ball amb una exhibició a la plaça Pau Picasso, on han posat de manifest la importància de l'activitat entre la gent gran. I en esports hem parlat de l'Escola Esportiva de Montmeló, un aniversari que enguany arriba als 35 anys i que han celebrat amb un munt d'activitats. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Nosaltres hi tornem demà a l'hora de sempre. Que tingueu una molt bona nit.